Salutacions ben cordials des del terrat de casa. No han passat ni 48 hores després d'haver desescalat un esglaó que sembla que va tot per l'aire. Des del terrat escoltem ara mateix el bypass, l'autovia, tot el dia i a tota virolla. Ja em sap greu admetre-ho, però per les imatges vistes sembla que hem recuperat aquells mals hàbits d'ahir. La societat d'avui no tenim remei. Hem tornat a adorar la vedella d'or en format de consum primari i deslligat. Com no reculem, el planeta ens ho cobrarà. Convé mirar en la direcció correcta per saber exercir un poder més gran del que ens imaginem sobre la marxa de l'economia social i solidària, que rebutja l'hegemonia del benefici a qualsevol preu.